llicenciats i diplomats en qüestions tan diverses com la física, la geologia o l'enginyeria tècnica informàtica aporten una visió pluridisciplinar a la pràctica de la meteorologia. En un llibre fresc, didàctic, escrit en un llenguatge pensant en el públic en general, que dona molt de dinamisme al llibre i en valencià. El treball que ha acompanyat de nombroses gràfiques explicatives de fenòmens, espectaculars fotografies de col·laboradors i observadors de tot el territori valencià i un repàs històric dels principals desastres patits en forma de riuades, per posar alguns exemples. A la vegada del llibre, els autors volen donar les gràcies a tots els col·laboradors que han enviat dades i fotografies els últims anys de manera desinteressada i que encara continuen fent. No dispareu al meteoròleg, ocupi un buit existent que partix de la tradició encetada fa més d'un segle i mig. Mariners, llauradors i ciutadans en general manifesten un interès inusitat per la meteorologia al nostre poble. Es un verdadero placer estar aquí en este filtro militante cultural de la FNAC de Alicante, donde todavía se siguen haciendo presentaciones de libros, y esto es una muestra, ¿no?, de que la cultura no decae a pesar de muchas cosas, ¿no?, que estamos viviendo últimamente. Hace cosa de un mes, un correo, no sé si venía de Carles o de Michel o de Victoria, los tres mandaron un mensaje y me invitaban a estar aquí con ellos presentando este libro, uno de sus madres, Paleo Andrés Roger, que, bueno, pues nada más decírmelo, yo les dije enseguida que sí, por varios motivos, ¿no? Primero, por la propia afición, que como saben, pues desde la Universidad de Alicante venimos trabajando desde hace años en estas cuestiones de la tecnología, y siempre es un placer encontrarte con gente formada, gente que sabe hacer las cosas bien y gente además que tiene vocación de enseñar lo que nos ha dado. Es un placer y os quiero agradecer habéis invitado a estar aquí con vosotros, y os tengo que decir que he disfrutado enormemente de la lectura de este libro. Yo definiría como un libro de alta divulgación, de divulgación científica. No es un libro divulgativo tal cual, ¿no? A veces esa expresión de es una obra divulgativa parece que rebaje de nivel, de calidad científica, el trabajo que hay detrás, ¿no? No, en este caso les puedo asegurar que no es así, y ahora comentaré algunos detalles. Me sorprende por la fluidez de cómo está escrito, lo bien escrito que está, no se hace pesada su lectura, está muy bien escogido los diferentes temas que se han tratado en el libro y ahora los comentaremos. Y todo eso hace que la obra, junto con las ilustraciones que se han ido viendo y podremos ir viendo a lo largo de la presentación, sea pues uno de esos libros que en el último año, dentro de este ámbito de las ciencias de tiempo y clima, pues más, de más interés, ¿no?, se han podido editar, como digo, en este año 2014. Muchas gracias por vuestra asistencia, muchas gracias al profesor, crec que ha fet una descripció del llibre fins i tot millor que la que nosaltres mateixa podíem fer. Llavors ja no sé si plegar ja no sé si plegar cap cosa més. Bé, anem a comentar el llibre. El llibre és, primer que tot, i especialment, un homenatge i un agraïment a tota la gent que durant 25 anys ha col·laborat en l'Espai de l'Horatge de Canal 9. Aficionats a la meteorologia, gent en principi desconeguda per a nosaltres, però gent que durant 25 anys, un dia, darrere d'altre dia, ens cridava per telèfon, quan encara no existia internet. Recordo que quan començava Canal 9 no existia internet encara, i fins i tot en casa en una època en la qual arreglàvem dades meteorològiques, que una cosa que seguia teles, que segurament només és que tenim de 50 anys i no m'ho recordaré. Doncs com vull dir, el llibre és principalment un agraïment i un reconeixement d'aquesta feina de tots aquests aficionats a la meteorologia, gràcies als quals tenien proveient de la informació necessària per a que nosaltres després poguérem aixir en pantalla i poguérem dir i comunicar quina havia sigut la situació meteorològica que hi havia en cada un dels racons del nostre territori. Comentava Jorge que la comunitat valenciana és una de les comunitats més actives respecte a aficionats a la meteorologia des de fa moltíssims anys,
I per a vosaltres és especialment agraït estar així a les comarques de l'Alcany i a les comarques del sud, perquè si parlarem des de la comunitat valenciana, un dels rocles més actius, més activa comunitat pel que fa a l'interès en la meteorologia, a la seva observació, a la seva comunicació, la tenim en aquestes terres. Us estem molt agraïts a tots els aficionats a la meteorologia d'aquestes comarques, perquè un dels objectius que sempre hem tingut des del principi Canal 9 és informar de tot el territori. Sabeu que vosaltres estàvem allà en València i que normalment sempre se'ns ha posat que teníem poca sensibilitat al nord i al sud del país, que ens oblidàvem que existia el nord de Castelló, que existia el Sénia i a vegades ens oblidàvem que existia el Segura i existia el sud de l'Alacant. I vosaltres sempre hem tingut l'obsessió que això no fos així, d'intentar en la mesura del possible donar la informació i fer referència a tots els racons del nostre territori, del nord, del sud, de l'interior i la costa. I ha sigut gràcies als aficionats a la meteorologia i especialment als aficionats a la meteorologia d'ací a baix, que diguem vosaltres des d'allà dalt, que això ha sigut possible. Per tant, totes les primeres paraules són agraïment a la gent d'esta terra que ens ha proveït d'informació meteorològica durant tots aquests anys. Després, el llibre es diu No disparem el meteoròleg, comentem en la introducció que, a pesar del títol, no es tracta d'un llibre policiat en absolut. Hi hagué una persona que es queixava que comprava el llibre pensant-se que era una continuació de No preneu el comissari, però se va enganyar i vam dir, doncs no, el primer que es va morir va ser Mapes del temps. I el títol està inspirat en aquelles velles pel·lícules de vaqueros, en les quals Canal 9 tenia l'associació, en les quals ho entrava al saló d'aquell famós, que veia la gent pegant-se tirs, pegant-se bofetades, volant les botelles, tirant-se per damunt de les taules, i al final del saló estava el pobre pianista, que estava tocant la seva música, que no tenia culpa de res, i ficava un metero que ficava, please don't shout the pianist, por favor no disparen al pianista. Entonces, al veure aquella pel·lícula, vosaltres ets solidaritzant amb el pianista i fins i tot ens sentirem identificats. Perquè moltes voltes, i ho comentava Jorge, se culpa al predictor meteorològic de lo que després passa o no passa. Me'n recorde una anècdota, una d'aquestes prediccions cada Setmana Santa, en la qual sempre apareixen, el sector hostelero se queja de que les prediccions les han fastidiat el negoci de Setmana Santa. I una volta parlant tu li vaig dir, mira, a tu el que te fastidia el negoci és que no tinc un bon cuiner. Tinc per segur que si tens un bon cuiner a la cuina, la gent anirà al teu negoci, plora o no plora. És cert que les prediccions meteorològiques se segueixen, és cert que poden influir en l'àmbit en el qual organitzem els nostres plans de temps lliure, de negocis, fins i tot d'altres coses, però és cert que la predicció meteorològica n'hi ha que conèixer-la i cal acceptar les seues limitacions. Per això la nostra pretensió ha sigut fer un llibre de divulgació, un llibre que a l'hora que fora divulgatiu fora també rigorós des de l'aspecte científic, esperem que l'hem aconseguit, un llibre que fora assequible i un llibre que tractant de manera global i general la meteorologia i la climatologia estiguera centrat en el nostre territori i posarà com a exemples allò que ha passat en el nostre territori, allò que pot passar en el nostre territori i que replega també la nostra experiència en aquest camp dels últims 25 anys en la informació meteorològica. I per últim, curiosament, també és un llibre de divulgació, de meteorologia i de climatologia centrat en el territori valencià i escrit en valencià, perquè a pesar de tots aquests anys no hi havia cap obra plantejada d'aquesta manera. Hi havia obres més monogràfiques, treballs, diguem-ne, més d'investigació, però no hi havia cap treball escrit en valencià sobre el temps que fan les nostres terres que tinguera una pretensió divulgativa i d'arribar a tots els públics. I això és, en definitiva, l'impuls, el motiu que ens porta a escriure aquest llibre i que esperem haver aconseguit, que esperem que us agradi i que esperem sentir-ho a través de les vostres opinions. Moltes gràcies. Valuosíssima des de la qual és que no haguem pogut fer l'oratge. És
esa es la verdad, no es la predicción escrita, pero después a la hora de comunicar, a la hora de explicar y a la hora de donar a conocer los tres, si no, entonces al menos no te el mateix valor ni de vosotros. I l'única cosa que podria afegir és respecte al capítol històric, que és molt interessant, i per un poc també reincidir en el que ha dit el professor Lucina, és una iniciativa interessantíssima la que feia a principis del segle XX, perquè el Servei Meteorològic Valencià és una cosa totalment pionera i que a més naix perquè hi ha un personatge singular que té recursos, és un terratinent de les comandes centrals, té recursos per a poder-se dedicar a això, és una autodidacta, perquè la ciència com a tal no existia, i té la iniciativa de fundar un Servei Meteorològic Valencià com a conseqüència de la falta de prediccions fiables per a l'àrea mediterrània, perquè la seva associació que presidís, a banda del seu interès meteorològic o científic, és presidís una associació que es diu l'associació a la Federació Agrària de Llevant, que aglutina els interessos de tots els agricultors de la zona i tots ells tenen la necessitat de tindre prediccions fiables que no les subministra Madrid. Vull dir, hi ha un cert paral·lelisme entre el que es passa ara. El tipus de predicció meteorològica que se fa des de Madrid, en aquell cas un precursor de l'Institut Nacional de Meteorologia o la EMET actual, moltes vegades no serveix per a els que vivim en la vessant mediterrània peninsular, perquè és una zona que té una meteorologia molt determinada dins del clima mediterrani, té unes peculiaritats molt determinades, així passen coses que no passen en altres llocs, i s'ha de tindre un coneixement molt profund de la orografia, de la geografia, de la situació del territori, a més de saber meteorologia, cosa que no estan en condicions de poder posar en pràctica, sobretot des de Madrid, tot i tal. I simplement era incidir en això, que va ser una iniciativa interessantíssima i que va ser una llàstima que no haguera tingut, haguera continuat, perquè jo trobo que haguera sigut molt interessant poder veure i ser un. Agrair-vos a tots la vostra presència ací i, per supost, podem agrair el fet que hagués estat dins de la presentació. Professor Rocofina, la veritat és que és un plaer per nosaltres, perquè a banda té una característica, a banda des del punt de vista de la docència de la universitat, és que mai s'oblida de la qüestió del contacte amb els observadors. Sempre està al costat de les persones que observen, sempre té aquest punt de donar el valor que tenen realment les dades meteorològiques, i per tant això és un valor molt important i que cal reconèixer-lo i que s'agraeix moltíssim. Moltes gràcies a tots, agraïm també la presència ací al nostre company, que està ací, Alfons Pérez, que molts coneixereu, moltes gràcies per vindre, i també el que volíem comentar-vos, tenim ací a companys de l'Associació Meteorològica del Sud-est i també del projecte Mastral, i ara volia que comentem i que comentaran alguna cosa del que estan fent ací, comenteu algunes cosetes per a aquells que estan ací que tenen un cert interès meteorològic, puguen comentar-lo. Estem ara per a que feu preguntes, ara podem interaccionar. El llibre, el que tal és molt interessant, és que us pot donar un punt de conversa. Té moltes coses de les que podeu raonar i discutir. En algunes temes és fins i tot controvertit. O sigui que té punts que podeu arribar a dir, no estic del tot d'acord en això. O sigui que és un llibre en el fins i tot podeu acabar fent una xerradeta o alguna discussió de cafè o de sobre aquest aspecte. Deixa que tant pot ser útil, a banda de les dades i de tota la informació que hi ha. I podeu disfrutar efectivament amb les fotografies. La veritat és que a soles les fotografies podeu disfrutar molt. I així tenim persones que fan fotografies, que tenim exemples de Torrevieja, que han vingut així, que ara parlarem amb vosaltres, els que agraïm totalment la seva col·laboració que fan sempre, perquè fan un treball més enllà de qüestions meteorològiques d'una qualitat fotogràfica increïble. Dit això, ara parlarem a que us pregunteu el que creieu convenient i voldria simplement, si els companys de l'Associació Meteorològica del Sud-est i del projecte Mastral volem fer algun comentari i comentar el que esteu fent actualment, perquè seria molt interessant. Si no vos importa. Somos miembros de la Asociación Meteorológica del Sureste y también formo parte del proyecto Mastral Torrevieja. Y bueno, creo que gestos como este que habéis tenido ahora mismo de vuestra presentación, invitar a los aficionados a estar aquí en la mesa y hablar de nuestros proyectos, pues creo que hablan mucho de lo que habéis hecho a lo largo de estos años, ¿no? Nos habéis dado a los aficionados una importancia muy alta, habéis colaborado siempre con nosotros. Nosotros agradecidos de toda esa colaboración. Habéis hecho mucho también por la comunidad valenciana, habéis dado a conocer tanto por el turismo, incluso también por el idioma. Yo vengo de Torrevieja, soy de la Universidad
castellano sobre todo, y cada vez que mi novia me pregunta cosas en valenciano, yo siempre hablo de Ruisas, Tronades, Volades, porque yo me he enviado con Canal Nou viendo las informaciones meteorológicas y creo que es lo primero que me sale. Bueno, en ese proyecto más claro, bueno, somos aficionados a la meteorología, nos gusta mucho hacer fotografía, ver cómo va el tiempo, como ha comentado, tenemos un clima muy, muy peculiar en nuestra zona. Y bueno, nosotros nos reunimos muchas veces, hacemos fotografías conmigo para pues, mandarse a los medios de comunicación. Y la verdad que estamos muy agradecidos de todo lo que hacen con nosotros también, los profesionales. Y bueno, no me quiero extender más, solamente quiero agradecer a la Carta del Sen, a Victoria y a los Cáliz, de todo el apoyo que nos hemos tratado en estos años, que me dé mucha suerte con este libro, que también tengo un libro de gran parte de él ya. Y bueno, me ha gustado mucho, están pareciendo espectacular, no va a ser ningún problema para nadie, ya lo digo. Y bueno, voy a dejar con mi compañero Samuel, que va a hablar un poco, ¿no?, de los proyectos que tiene Ameche en la provincia de Alicante. Muchas gracias. Y en este campo, es decir, que la información meteorológica que están dando está básicamente
de aficionados, pero de personas que tienen una estación meteorológica que están agrupándose y que están dando una información meteorológica a un nivel de detalle, a un nivel de profesionalidad tan elevado como el que podría ser una estación profesional pagada por una institución. Y actualmente todos tenemos el app, la aplicación del móvil, y les agrada saber la temperatura del pobre en el que estén. Y ninguno se preocupa de dónde se salga la temperatura. Por tanto, es muy importante saber que si no hay dades de temperatura en una zona muy interesante, no tenemos dades, como ha comentado Samu, y es muy importante poder arribar a cubrir toda esa variabilidad. Y actualmente, esa variabilidad está coberta en muchas zonas a soles per xarxes de estaciones meteorológicas de aficionados. Y cal donar valor a esas xarxes y al treball que están fent. Por tanto, es muy importante porque actualmente muchas instituciones no arriben a cubrir esa variabilidad. Y en ese aspecto, por eso con el molt de valor, pero igual, todos parece que se están acostumbrando a hacer un del móvil y no, no sabemos, no nos preocupen de dónde venen esas datos.